Aquestes vacances no desconnectis, connecta. Per què ho dic això? Ho dic perquè tenia una mania de pensar que marxar de vacances és desconnectar, no? Que quan no vaig a treballar necessito desconnectar. I al final el que moltes vegades necessitem és connectar. Ja estem contínuament desconnectats. Imagineu-vos que tinguéssim dos endolls i un enxufe, no? Sempre estic enxufat a una altra cosa. A la feina, a les obligacions, a tot el que s'ha de fer, a les preocupacions del que no va bé, a la casa, a la compra, als fills... Estem contínuament connectats a coses de fora que no tenen res a veure amb mi, no? El que realment no fem mai és estar connectats amb nosaltres. Això és el que recarrega piles i el que fa que torni a agafar l'energia necessària per tornar després a la feina, no? Segur que heu sentit o us ha passat de persones que marxen de vacances i tornen dient que necessiten vacances de les vacances. Per què? Perquè al final, encara que no sigui a la feina, encara que sigui que he agafat un avió i me n'he anat a no sé on, o que estic al poble, o que estic on sigui, acaba sent fer i fer, no? O sigui, he passat d'estar fent coses, i agafo les vacances i estic fent coses i sense ser present, no? Quasi que a vegades sembla que estem acumulant. És quan veus aquella gent que va al matí hem d'anar a veure no sé què, a la tarda això, al migdia l'altre, pendents del tren, de l'autobús, perquè em doni temps de fer-ho tot. No estan disfrutant de res, no? Perquè són tantes coses que sentir-les no n'ha sentit ninguna, no? Per tant, eh, desconnectar, ja estem sempre tot l'any desconnectats. El que no estem és connectats. Això significa que no me'n pugui anar de vacances, que no pugui anar a veure coses, ni molt menys. Sortir de la rutina, sortir dels automatismes, anar a fer coses diferents, ens ajuda a connectar amb nosaltres mateixos. Però sempre que posem presència o consciència plena en allò que fem, no? No només si ho faig per acumular o per penjar la foto a l'Instagram, no? Si ho faig per, estic veient, doncs, no sé, una estàtua, un museu, una posta de sol, una muntanya, el que estigui visitant, com em sento, què m'arriba, quina emoció estic sentint en aquest moment, no? O sigui, està pendent de mi, de com connecto jo amb això que estic fent, sí? Com ho podem fer? Lògicament, tot el dia no podem estar connectats, no? Però, per exemple, tenir moments de no fer res. No sé si ho heu provat, és meravellós, sí? No fer res, no m'estic referint a estar tirat al sofà veient la tele. Això és fer alguna cosa. Això és estar desconnectat de mi. No fer res, no mirar la tele, no estar llegint un llibre, no estar observant res, estar només amb mi mateixa sense fer res. Li fa molta cosa a la gent fer això. És una forma de connectar amb mi mateix, és com si després tornessis d'un son profund o d'una altra dimensió recarregat de piles. O sigui, realment és com, que bé, no? Ha parat tot. Parar el soroll, trobar un moment de silenci, un moment d'estar amb mi mateixa, connectada amb mi. És com si enxufés amb el meu altre endoll i recarregués piles de veritat, en comptes d'estar tota l'estona consumint piles o consumint, diguéssim, energia cap a fora, no? Sempre dedicant-me al fer i sempre dedicant-me a la fora. Doncs una mica al connectar, que és el que a vegades ens fa falta, i per això tornem al setembre, de vegades fets caldo, en comptes de renovats, perquè hauríem de fer al revés, no? En comptes de fer, ser, i en comptes de desconnectar, connectar. Alguna forma és aquesta, no fer res, buscar moments de silenci, va superbé, de silenci no només físic, sinó de silenci també mental, parar el cap, parar els pensaments, parar les idees, parar les preocupacions, només silenci, i ser presents, el que us deia, no? Puc anar de vacances de moltes maneres. Puc anar de vacances fent, acumulant fotos, activitats, vinga, no? Anar tatxant i arribar més cansat del que estava. O puc fer vacances sent present, vivint a cada moment les sensacions, les emocions que m'arriben i gaudint d'allò que estic fent. Espero que us hagi agradat. Ja ens veiem al setembre. Espero que a part de desconnectar, connecteu amb vosaltres mateixos, que és una que ens fa molta falta, que és una que moltes vegades no tenim temps i justament per les vacances no tinguem temps només de fer coses per poder
anar a veure i amb gent i temps també per mi, per nosaltres, per estar una estona només dedicant-me a mi sense ocupar-me de res més que d'existir. Bueno, espero que us hagi agradat, espero que vagi molt, molt, molt bé les vacances, que vagi molt bé l'agost i ens tornem a veure al setembre. Fins la pròxima. Adéu.